Bé, doncs la pretemporada, la veritat que amb la situació actual doncs l'hem hagut de fer de manera intermitent, però la veritat que molt contents, hem pogut congregar a tot l'equip amb les noves incorporacions i poder assolir el nou model de joc que tindrem. La veritat que contents amb la pretemporada. La temporada que iniciem ja aquesta setmana, doncs amb moltes ganes, després de que totes les jugadores i tothom hem estat parats aquests 6 mesos, i amb ganes, una situació una mica expectant, no? Aviam cada setmana si ens podem deixar de jugar, però bé, amb moltes ganes, l'equip té moltes ganes de poder afrontar aquesta temporada i escalar a poc posicions a la taula i poder aportar un nivell més alt al Sant Joan.